ens acompanya una dona molt especial. Ella acaba de guanyar el Premi Dona i Esport de l'Ajuntament de Barcelona i és el millor exemple que cap limitació ens ha d'impedir perseguir els nostres somnis. Paula Manjón, benvinguda al Dones amb Impacte. Què ha significat aquest Premi del Dona i Esport? És que no sé què dir, perquè és que no m'ho esperava. No tinc paraules, no... Vull pensar que, sí que per ser el 17è premi que es fa, i soc la primera dona que se li dona alguna discapacitat, entenc. Llavors m'agradaria pensar que jo puc ser la primera, però que vindran més dones darrere meu amb algun tipus de discapacitat també per fer visualitat. Jo, amb discapacitat intel·lectual, busquem altres discapacitats i altres dones que demostren que també són qualificades per rebre aquest premi. Segur que sí, i a més s'ha obert camí, perquè la Paula Manjón, tu vas guanyar la medalla d'or als Special Olympics amb bàsquetbol. Parlaven de la teva història de superació perquè tu realment no ho has tingut fàcil. D'entrada, quan eres petita, a l'escola no se't va ajudar molt per jugar a bàsquet, no? Què va passar? Jo crec que ja més per al tema de si em van ajudar o no em van ajudar, podria dir que el que va passar no va passar amb mala fe. Potser la gent en aquell temps, no com ara que estem més consciençuts que tots som iguals, que no hi ha diferència tant de color com de gènere o tal. En aquell temps no. Llavors jo estava a l'escola, jo volia jugar a bàsquet, com bé dius, i els monitors tampoc estaven, com he dit abans, com molt preparats per aquestes situacions. Llavors per a ells el més fàcil era treure la persona que rebia el problema, el bullying i tal, que en aquest cas soc jo, en comptes de castigar a les persones que ho fan. Un dia em deia negre de forma pejorativa, negativa i tal. Clar, jo vaig dir no. I no sé en quin moment se li va acudir, i que a sobre jo també, sent més jove, vaig dir que sí, si l'encistello et dic negre. I jo pensant que l'anava a fallar. No, la va ficar i llavors, oye, negra tal, negra cesto, negra lo otro, negra tal... Al final tot l'equip es va posar en contra. Que tu vas néixer a la República Dominicana, i el que dèiem, has patit capítols racistes a l'escola. Recordes algun més? La veritat és que, un de petit, abans de començar a jugar a bàsquet, va ser curiós perquè jo no era d'aquí, crec que era marroquí o alguna cosa, un nen que va entrar nou a l'escola i que estava amb el seu grup d'amics, tots nois, jo volia jugar amb ells, no sé ni què estaven fent, no sé què tal, i em va contestar ell, no puedes jugar con nosotros porque eres negra. Com et vas quedar? En aquell moment ni jo ho sé, perquè és que no me'n recordo exactament de quina edat tenia, però la meva mare sí que diu, és que potser, ja no sé si li vaig acabar explicant ben bé, de dir, és que m'han dit que no podia estar amb ells perquè era d'aquest color, jo era diferent, però a la vegada ell tampoc era, blanc. Clar. Llavors... És una contradicció total. Clar, és que ara et poses a pensar i dius, la innocència infantil. Clar, dius, et tallen de cop, perquè dius, per negre, i tu què ets? Blanc, transparent, paper d'alumini, jo què sé, com, no. Poses a pensar ara pots fer les bromes aquestes, però clar, que de petita quedes amb una mica encara de, vale, no saps per què, però dius... Et fa patir quan ets més innocent. Ara t'ho prens amb molta ironia i amb molta alegria, perquè quin missatge, Paula, li donaries a les nenes i als nens que estan patint capítols racistes? Què els diries com a consell, per exemple? Que estiguin molt al lloro
i que em sap molt greu, i que això ja no serà més un missatge per als nens i nenes, sinó per les persones de l'entorn que veuen que potser no, però que potser sí, aquests nens i nenes sí que estiguin patint aquests casos. Que ho mirin, i els nens que ho diguin. Perquè és que, encara que siguin por, no dic que no, però la teva mare, el teu pare, algú, el professor, lògicament, no? Que els professors estiguin... Que potser no deixin de... Bueno, vale, ja mirem, tal, però qui t'ho ha dit? Això d'intentar fer pilotes fora, que és el que em va passar una mica a mi, bueno, no és per tant, és que no para, explicar-ho i dir, és que aquesta persona m'està... Si potser tenen algun dubte, que mirin, que estiguin pendents, que els nens que no tinguin problema d'expressar-se. Que és que després, a mesura que van creixent, després és més difícil. Si el tema de dir jo vull això, a mi em passa això, després és el que porta a ser més insegur, a que et costin més les coses, i a llarga escala el tema d'arribar a la feina. Ostres, és que ara començo potser un institut, llavors què fas aquí? Després també parlem del tema del suïcidi per bullying i per coses aquestes, i xarxes socials, i això ja no es pot detectar. Llavors... Paula, seguim amb els Special Olímpics de Berlín. Medalla d'or. Què recordes? Va ser una reivindicació, potser per tu? O què va significar aquella medalla d'or? Medalla d'or. És que, joder, sempre que m'ho pregunten em passa el mateix. Com que no t'ho creus encara, no? No, sí, ara ja crec que ja va ser hora. Ja va ser hora. Ja va ser hora. Ostres, però el problema és que no sé tampoc què contestar. I a sobre reivindicar, més difícil m'ho poses. Ja. Com ho vas viure? Va ser com un somni, no? Trobar-te allà... Home, sí. Sí. Va ser a Berlín? Sí, vale. I perquè vegis com vaig, estava pensant, perquè el tema de guanyar i la importància que té per mi aquesta medalla d'or ve d'uns 4 anys enrere, a Abu Dhabi, que vam guanyar la plata. Vale. Saps aquell moment que estàs jugant per l'or i et quedes en el segon lloc? Fa pupa. I per 2 punts. Oh. Et va quedar l'espineta clavada? Que ara me'n recordo. És molt maco, tot molt bé, o sigui, tot preciós, arribes al final, contra Austràlia, 2 punts. Perdó, 2 punts de pròrroga. Més mal encara. Va ser llavors quan vas dir, vull l'or? Home, és que jo ho tenia claríssim. Lluitaré a tope per l'or? Això ho tenia claríssim. El que no m'esperava, i aquí ve la meva inseguretat, que és que l'anés a guanyar. O sigui, jo anava amb la idea, per suposat, des d'un principi, o sigui, arriba una altra oportunitat, som-hi. Però... que no sé, potser, a lo millor, però jo vaig cap a intentar-ho. Molt bé, doncs molt important aquest repte amb tota la història de superació que tens al darrere, tot el que significa guanyar una medalla d'or i moltíssimes felicitats. Compagines el bàsquet amb la teva feina a l'Ajuntament de Barcelona. Sí. Com t'ho fas per tenir temps per tot i per organitzar-te? No, la veritat és que està molt bé, és molt fàcil. Bueno, ho tinc fàcil, perquè hi ha gent que ho té una mica més complicat. Nosaltres, l'equip entrena 2 dies a la setmana. Un dia és avui, dimarts, de 7:45 a 9 de la nit, i els divendres, que sí que és una mica més adrenalina, però bueno, com ve el cap de setmana ja ho pots fer, que és a les 3:45. Paula, explica'ns quina és la teva tasca a l'Ajuntament de Barcelona. Tu vas treure unes oposicions, no? Sí. Què estàs fent exactament? Soc jardinera. Bueno, mentira, perdó, que això es podria dir que és un càrrec. En el meu cas, sí, és veritat, és jardinera, però dintre de l'Ajuntament seria auxiliar de jardineria i seria de 3è i 4è any. T'agrada? Sí. I vas estudiar unes oposicions. Sí. Déu-n'hi-do. Sí. Què recordes? Va ser difícil? Va ser dur. O sigui, el significat de dormir el tenia que buscar al diccionari. Perquè
Jo, mentre estudiava les oposicions, estava treballant al centre comercial de la Roca Village, a una tenda d'esport, i tenia que agafar 3 autobusos de matí. Doncs el que deies, feina, oposicions i sempre lligada al món del bàsquet. Què t'ha donat el bàsquet? Què ha significat per tu? Una salvació. la Una veritat. salvació. Sí, sí, una salvació. Això sí que tant per ser millor persona, no? Per veure i per viure en primera persona el que és el bullying, per lo que és el racisme, que en el meu cas va ser per color, però clar, com hem dit abans, doncs, hi ha altres i pot passar. Deixa'm que acabi amb una pregunta. Els somnis es fan realitat? Sí. Sí? Sí. Dius que sí, eh? Sí. Sempre que t'ho pregunto em dius el mateix, perquè estàs convençuda que amb aquesta història de superació que tens al darrere no és tan fàcil. Sí, però costa. Val. A veure, sí, però has de ser persistent. I no sóc la més indicada per dir-ho, perquè és que jo em baixo molt... Soc molt insegura, tal, i em costa moltíssim. Perquè, o sigui, jo ni mateixa, em crec abans de tenir l'or que l'haver aprovat unes oposicions. Doncs sí, perquè no és gens fàcil, com dius tu. Totes les peces han d'encaixar en aquest puzzle i ningú et regala res. Bueno, moltíssimes gràcies, Paola, per compartir amb nosaltres la teva història de superació i moltíssims èxits més. Moltes gràcies a vosaltres.